Consells pràctics per a l'estalvi energètic de la Generalitat de Catalunya. Estalvi i sostenibilitat. Trieu electrodomèstic d'alta eficiència energètica. Fixeu-vos en la etiqueta. A l'hivern, aprofiteu el calor del sol. Aixeca les persianes i baixa-les a la nit. Instal·leu bombetes de baix consum, si pot ser LEDs. Quan aneu de l'habitació, apagueu la llum. Eviteu tindre-les engegades. Aïlleu les vostres vivendes, sobretot en llocs amb temperatures baixes, llocs de muntanya, per a que el calor no pugui escapar. Manteniu una temperatura entre 19 i 20 graus. Estalviareu energia. Tingueu en cura sempre de desengegar els aparells electrodomèstics. No els deixeu en stand-by, ja que tot i això seguís consumint. Opta per la dutxa en comptes de la banyera. Estalviaràs aigua i energia per a calfar-la. Instal·la en totes les aixetes un airejador. Estalviaràs el consum d'aigua. Per a desplaçar-te, evita el transport privat i utilitza el transport públic. Si pot ser, en les vivendes, instal·leu aparells per a produir energia. Si teniu calefacció de gas, reviseu-la. Estalviareu en el consum. Estalvi energètic i sostenibilitat és cosa de tothom.